Nosaltres cada divendres comprem el diari de Vilanova. Ens agrada veure el que ha passat durant la setmana aquí a la ciutat. Home, escoltem, el tema que jo més és el Canal Blau. Hi ha el diari Vilanova cada setmana que surt els divendres. Canal Blau, sobretot, i el diari. Fan en directe tots els actes culturals, Festa Major, bordegassos, castells. Hombre, almenys fa 40 anys que el compro, de les velles. Almenys el compres el divendres i mira, durant el cap de setmana per allò el llegeixes. No els faig servir. Si contesto el que penso, no els faig servir. Ara mateix estem amb lo de les antenes de telefonia, que la volen posar ja a l'Església de Mar, i nosaltres som veïns d'allà de l'Església de Mar i no estem gens d'acord amb això i estem, seguim les notícies també a través del diari perquè no n'hi ha ninguna informació per ningú puesto. I el diari Vilanova també és útil, l'únic que em fa pal per comprar-lo cada setmana. En els mitjans de comunicació és una eina que perquè la gent estigui informada són necessaris, siguin locals, siguin a nivell nacional o internacional, és igual, però que són importants i que la gent els vol, i si els traiessin, doncs, si hi haguessin mobilitzacions ens mobilitzaríem. El diari Vilanova és un símbol, no? I és una mica símbol de Vilanova, diari de Vilanova.